són les 6, estem a 30 i pico graus, quasi em desmaio de la calor, vull dir, ho he passat, hi havia moments de dir, estic movent-me molt i fa molta calor, i veure com el públic està vaig donar-li canya, doncs, bueno, et fa sentir ben rebut. El món de la música és un món que hi ha molt bona gent, però a vegades et trobes, és un món que aglutina gent molt flipada, i a vegades passes per moments que dius, tio, baixeu els fums. I quan vas a l'Empordà, coneixes la gent que els voltors, coneixes la gent que ho munta, doncs, bueno, et fa sentir molt estimat, de debò. M'he sentit molt ben tractat per l'organització, no només jo, els meus companys, com que... molt bé. Enamorat al supermercat, he trobat l'amor en el menys esperat. Enamorat al supermercat. Moltes gràcies. Moltíssimes gràcies, família. Hem vingut expressament, nosaltres som de Sabadell i bueno, no ens costa res per vindre a escoltar la música que ens agrada, no costa res fer el viatge. Tenim una nena de 15 anys i ens ha convençut per venir i ella està allà davant i nosaltres aquí. Venim de Castellar del Vallès Occidental. I heu vingut expressament? Hem vingut expressament cap aquí per veure els tiets. Els tiets m'agraden molt, he dit, mira, els anem a veure, Doctor Pras també està molt bé, i bueno, passar la tarda i la nit. Jo no sabia que anava a vindre, em va fer una sorpresa als meus pares i em vaig alegrar molt perquè m'agrada aquest tipus de música. No disfruté mucho de ti porque tenía miedo de caer cuando llegué a esta zona tropical, cuando se yo el tiempo está ay, la zona tropical la que tú vas a llevar. Sí que és veritat que feia moltíssima calor i ha costat com una mica d'arrencar, però cada cop ha anat venint més gent. Nosaltres, clar, obríem el festival i molt bé, la gent ha respost superbé. Doncs en primer lloc el que suposa és donar-te a conèixer, visibilitat, tenir l'oportunitat d'estar en un escenari molt gran i compartir cartella amb artistes que admirem i que segurament molts d'ells són referents nostres. Ha sigut l'excusa perfecta per celebrar la despedida d'una de les nostres millors amigues i què millor que fer-ho aquí a l'Empordà i amb aquests grups de música tan i tan bons. Nosaltres som de Berga, però la zona ens atrau molt aquí a l'Empordà i hem aprofitat el cap de setmana. Al supermercat, puja la calor, la sensació de congelat. És una oportunitat per la canalla perquè l'hora els hi va molt bé, no és gaire tard, hi ha grups que coneixen i que segueixen. Estem a Platja d'Aro de vacances i hem deixat a la nena i hem vingut aquí a veure els concerts. I què has de veure? De Tallets.